Benvinguts a Vils Gegants, on dia avui us portem el tercer capítol de novetats i cultura popular de Godel. Avui analitzarem els gegants reis de Lleida, que van sortir, no sé, farà molt poquet, i fets per festiari, que bueno, trobo que són gegants bastant currats, ella no tant, però es trobo bastant bé, els vestits estan clavadíssims, i bueno, al final ja direm algunes de les pegues. Bueno, això que són molt xulos. Ella, bueno, ja parlarem d'ella, però ell el trobo bastant currant, molt xulo i festiari va fer bona feina. Novembre, sí, novembre, i que, no, la gent va quedar una mica bocabadat, ja que tampoc no esperàvem parts del món. Això són molt xulos, i ara que us deixo una foto dels de darrere que els va ficar al Barato. Que els seguiu, us deixaré l'enllaç perquè els seguiu. Bueno, ara anem a parlar d'ella. Bueno, ella, la cara no la trobo de l'ingenio, no la trobo clavada del tot. Vestits tampoc, els colors no quadren gaire amb la geganta, però estan bé, però no els veig que quadren gaire. I bueno, en general, potser una paga en general que podria ser una mica més alt. En aquesta foto que veieu ara, amb la conferència, els trobo més alts els ulls. Però bueno, en el cacau jo trobo que està bastant bé. Hi ha alguna diferència, per exemple, l'altura o la geganta, però ens van sorprendre molt i pot ser que caigui aquest any. Però bueno, són xulos, qui no els tingui, doncs els tenim bé, també m'agradaria tindre. Però de moment veia els romans i ara sí, ens despedim. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat i ens veiem dimarts, on tindreu el segon capítol, un altre capítol. Gràcies a Vallpolet, el geganter, i amb molt suport.